L'aeroport de Menorca ha programat aquest dissabte 20 vols, el que representa un 69% menys de trajectes en comparació amb 2019, quan no hi havia pandèmia. La major part d'aquestes connexions enllacen Menorca amb altres punts de l'estat, sobretot amb Palma, Barcelona i Madrid. Aquest dissabte, la companyia Vueling també ha programat dues connexions que enllaçaran Menorca amb París. En aquests passatgers procedents de l'aeroport de Palma no se'ls ha demanat cap prova anticovid en aterrar a Menorca. El govern recomana no viatjar entre illes si no és per a la cobertura de necessitats essencials, però alguns venen a fer turisme. D'altres són residents i han tornat a casa després de viatjar per feina o per a qüestions sanitàries i no s'han fet cap prova, tot i que el govern recomana als residents sotmetre's al test d'antígens que els ofereix gratuïtament el servei de salut a la tornada. No m'han dit que n'hi havia porta si era d'entre illes. He demanat la targeta d'embarc i també el DNI i de bon venia. Jo venc d'Eivissa i ja me'n vaig cap a casa, cap a Menorca, a Ciutadella. No, en principio no, porque no me lo piden. Nos podemos mover libremente por las islas. Duo un document imprès amb una declaració jurada, però no m'han demanat res. He fet un viatge per motius sanitaris. Entre el 26 de març i el 5 d'abril, l'aeroport de Menorca ha programat 268 vols, menys de la meitat en comparació al 2019. La davallada respon als tancaments perimetrals de la resta de comunitats.